Com que tothom ho diu, tothom ho troba, que ha de refer-ho tot des de l'inici, perquè fins ara, esclau d'un antic vici, ha transformat la vida en una cova fosca, pou insondable que li roba cap possibilitat de benefici i a canvi li ofereix només desfici per qui sap què? Ell que s'ho creu ho prova i al cap de poc s'adona de l'estafa. Els grans valors voleien com la borra sobre un terreny fangós on tot s'ensorra. Retorna amb si i amb nova fe s'agafa el seu amic fidel a la garrafa del seu licor més vell i s'hi amorra.